vesprada, totes i tots, falleres, fallers, veïns i veïnes de tavernes de la Vall Digna. Benvinguts a la plaça Major en el dia més esperat pel món faller, el dia que dona el tret d'eixida a la nostra festa, a les falles, a la millor festa del món. Comença la crida 2024. Arriben les falles i el silenci que s'ha imposat durant un any sencer és acaronat per les remors del vent de llevant que transporta les primeres notes d'un vell pasdoble. I el cor de tavernes comença a bategar. El poble, adormit entre els braços de l'hivern, desperta per l'esclat d'una carcassa que xiuxiueja les síl·labes dels primers versos dels poemes. S'alcen els estendards entre la multitud i la flama comença a recórrer el poble per anunciar l'arribada de la festa i l'algarabia i flameja a la falla Portal, somriu a la falla Cambro, balla a la falla La Via, canta a la falla La Dula, juga a la falla Passeig i gaudeix a la falla Prado. Aleshores, les falleres i els fallers s'organitzen per esculpir ramells de primaveres que acompanyen els vestits engalanats que bambolegen en cada passacarrer, entre l'algarabia de les xarangues i la dolçor de la dolçaina i els tabalets. Renaix el fènix i les cendres esdevenen il·lusions, i les il·lusions, somnis. I de somnis afloren els primers ninots que atibaquen de colors les vides de tots els que els estimen. I les falles, esculpides en esclat de metàfora festiva, com per l'art de la màgia, comencen a brollar per les places i els carrers. Aleshores, l'art, convertit en ironia i borrumballa, transforma la vida dels valencians. I som esclat, som llum, som foc, som somni de sinfonia primaveral i som sospir de benaurances que desitgen eternitat. És aleshores quan la innocència d'un infant encén la metja de les il·lusions. I cada instant, cada racó, cada rialla es trenca en mil trossets per omplir de perfum de pólvora i clavells totes les parts del món. I anuncia
que Tavernes respira festa. Per fi, la vall, impregnada de l'esperit de la germanor fallera, trenca les barreres que emmordassen la llibertat. I el respecte s'escampa per cada racó d'un poble que l'espera amb els braços oberts. I al món s'albira una vida d'igualtat, una vida sense por, una vida sense guerra. I els batecs del cor reciten versos de respecte i esperança en un futur que cremarà totes les injustícies el dia de la cremar. Enveïda per les clares coets i respira amb la consciència que les falles no són res si no són poble. I aquesta consciència es torna síl·laba, es converteix en vers, esdevé llengua i es transforma en cultura. I ofrena ramells de llàgrimes de devoció a la Mare de Déu, que somriu en cada mostra d'afecte. Finalment, arriba la nit de Sant Josep i Tavernes sospira malenconia i cansament. Quan la traca recorre les entranyes de cada monument i s'acomiada en simplicitat de cada ninot, que serà convertit en espurna al mateix temps que el vent de llevant el transporta per l'univers en forma de desig de nit màgica. Una nit en la qual el cicle torna a començar. És en eixe moment quan en l'àlbum dels records de la nostra memòria apareix aquella crida on tot es va iniciar. Aquella crida en la qual es va fer el silenci i la fallera, des del vell balcó, va demanar que s'alçaren els estendards i va anunciar a Tavernes que les falles havien començat. I després d'aquest espectacle, és moment d'obrir el balcó de l'Ajuntament. Ara és el torn d'escoltar les paraules de les màximes representants de la nostra festa. L'alcaldessa i presidenta nata de la Federació de Falles, Junta Local Fallera de Tavernes de la Valldigna, Lara Romero i Giner, es dirigirà unes paraules.
Bona nit a totes i tots. No podeu imaginar-vos l'emoció que sent d'estar ací dalt, davant del poble de Tavernes. Un dia tan màgic i tan esperat per totes i per tots. I per això, en primer lloc, voldria donar la benvinguda a la Casa del Poble, a la Fallera Major de Tavernes, Gemma, Altur i Alonso. Benvinguts i benvingudes totes, fallers i falleres, falleretes i fallerets, de la Falla Portal de Valldigna, de la Falla Cambro, de la Falla La Via, la Falla La Dula, la Falla Passeig i la Falla Prado. Avui, sense dubte, és un dels dies més esperats on la nostra màxima representant de les falles donarà l'inici a la nostra festa, a aquesta festa que tant anhelem la gent del poble. La festa més tradicional, la més valenciana, la més nostra. Perquè, com deia Vicent Andrés Estellés, en esta crida 2024 no podia faltar, perquè allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble, i este poble són falles. I com a alcaldessa d'esta ciutat, desitge que tots i cadascun dels carrers siguin vostres. I per això, avui, de manera històrica i per primera vegada, donaré la clau de la ciutat a la nostra fallera major, Gemma, Altur i Alonso, qui ha representat amb orgull la nostra ciutat. Aquesta clau simbolitza la confiança que des de l'Ajuntament i com a màxima responsable del poble de Tavernes deposite en tots vosaltres, fallers i falleres. Els carrers són vostres, que a partir de la crida de la que avui estàs i representant-vos a totes i tots, a Gemma, Altur i Alonso, la vostra fallera major, ompliu de música, d'art, de color, de llum, de sentiment faller i d'emoció els nostres carrers. Així que sense més, li fes l'entrega de la clau del poble de Tavernes als fallers i falleres del poble, a Gemma, Altur i Alonso. I sense més, li dono ja la paraula a Gemma per a que dirigisca la crida d'estes falles 2024. Un fort aplaudiment! I ara escoltarem la veu de la nostra fallera major, Gemma, Altur i Alonso. Fallers, falleres, poble de Tavernes i gent de tot arreu. Arribades aquestes dates, ens trobem de nou al balcó de l'Ajuntament per a rebre la clau de la festa, la clau que obri de bat a bat uns dies que ens omplin d'alegria i per a donar la benvinguda a la gran festa del nostre poble, les falles. Avui és un dia molt important per a la meua cor d'honor, el meu president i per a mi, ja que tinc el privilegi, la sort i el gran orgull de dirigir-me des del balcó de l'Ajuntament a aquest gran col·lectiu, a tots vosaltres, el col·lectiu que formem els fallers i falleres. Com a fallera major de Tavernes de la Valldigna, he de dir-vos que la crida és un dels actes més somiats
ja que estic envoltada de les 6 falles de la nostra població i tots i totes compartim el mateix sentiment. Totes i tots els presents vivim les falles, sentim les falles, ens il·lusionem amb les falles i disfrutem de cada una de les coses que fem per les falles. La nostra festa és obra de molts fallers i falleres que entreguem el nostre temps, el nostre descans i els nostres millors somriures. Per això vull rendir-vos homenatge a tots i a totes, perquè m'ompli d'emoció en veure-vos des del balcó. A més, vull dir-vos que no tinc altra il·lusió que compartir els moments més bonics amb tots i totes els casals, en tots els actes i amb tots i cadascú de vosaltres, ja que amb el meu acord, el meu president i jo intentarem estar sempre al costat de totes les falles. Falleres i fallers de Tavernes de la Valldigna, és el moment d'il·luminar els carrers, engalanar els nostres casals i omplir la ciutat de festa. Ha arribat el moment de mostrar el fruit de tot un any de treball i dedicació. És el moment de mostrar l'orgull d'un poble. Als nostres casals ens preparem per a la gran setmana i les 6 comissions esperem impacients el tre d'eixida. Tavernes fa olor de festa i cultura per tot arreu i cada falla aporta el seu segell. Un segell que m'han fet arribar les falleres majors de les 6 comissions. I amb la meva veu, però amb el seu cor, vos vull transmetre aquestes sentides paraules. Falla Portal de Valldigna, donant la benvinguda al nostre poble, des del carrer Major, vos convidem a gaudir de la festa més gran del nostre territori. Xiquetes i xiquets, joves i gent gran, vos esperem perquè érem, som i serem la falla Portal de Valldigna. Falla Cambro, amb germanor i alegria, dedicació i treball, ja torna a ser temps de falles en el poble de la Vall. Cuidem la nostra tradició i no deixem mai de fer falla, perquè les arrels d'una falla, si són fortes, no moren mai. Falla la via. El tren ja ha marxat, ja ha passat pel nostre casal. Comencem a disfrutar d'aquest trajecte, del qual no volem baixar. Gaudim amb harmonia, germanor i alegria. Viu la via de nit i de dia. Falla la Dula. Disfruteu de cada minut de casal. Feu falla de la manera que més us agrade. Emocioneu-vos, sentiu i viviu la Dula. Falla Passeig. Al cor del nostre poble, al passeig, ja estem preparats per a gaudir de la setmana que més anhelem, la nostra setmana fallera. Omplim tots junts els carrers de festa, alegria i tradició i fem d'aquest 2024 unes falles inoblidables. Falla Prado. Arriba la nostra anhelada setmana i els preparatius de mesos a la fi veuran la llum. Ens acompanyes en esta aventura fallera? En la Falla Prado tenim les portes obertes de bat a bat. Vine i faràs amics. Tots junts fem falla. Als presidents de les 6 falles, donar-vos les gràcies per la gran tasca que feu durant tot l'any i animar-vos a seguir així. Gràcies per la vostra lluita contínua per tal que el col·lectiu faller
tinga el seu lloc en el poble. El nostre poble passa una cosa molt senzilla, ja que durant tot l'any les comissions es caracteritzen per ser acollidores, solidàries, culturals, festeres, tradicionals. Seguim lluitant, continuem mostrant el millor. Fallers i falleres, i mostrem per tot arreu que sempre anem més enllà. No vull repetir que les falles són patrimoni immaterial de la humanitat, però sí vull recordar que una de les coses que es caracteritza és la tradició i la cultura que hem heretat. I dins d'aquesta herència està la nostra llengua. La nostra llengua és ingovernable. La llengua és la nostra identitat. I per sort i amb orgull, les sis falles es caracteritzen per mostrar per tot arreu que som un gran referent. Seguim difonent la nostra llengua i continuem passant l'herència a la nostra xicalla. A les falleretes majors infantils i als seus presidents infantils, conjuntament amb els xiquets i xiquetes. Vos convido a participar de la festa perquè vosaltres sou l'esperança del futur de les falles, la felicitat dels nostres casals i l'orgull de totes les comissions. Avui encenc la traca per a donar pas a les falles de 2024. Gaudim, compartim i vivim la millor festa del món. I perquè siga complit pels fallers i falleres de la nostra ciutat tot allò que està escrit, demane que el pregó siga signat pels presidents i falleres majors de les sis comissions de tavernes de la Valldigna, el president de la Federació de Falles, Junta Local Fallera, i per mi mateixa. Donant fe de l'acord, signem aquest pregó avui, 10 de febrer de 2024. I ara sí, fallers i falleres de la Falla Portal de Valldigna, de la Falla Cambro, de la Falla La Via, de la Falla La Dula, de la Falla Passeig i de la Falla Prado. La setmana fallera s'apropa. Venen dies d'activitat frenètica. Visquem al màxim cada moment. Omplim-los de felicitat i emocions. I quan arribi el dia Sant Josep i el foc dona per finalitzades les falles de 2024, guardeu a la vostra memòria els millors records. Així que alceu els vostres estendards, junteu les vostres veus perquè arribi a tots els racons del món i crideu amb mi que ja estem en falles! Visca Tavernes, visca València i que visquen les falles! I perquè la festa de les falles continuï, arriba l'hora en què falleres majors i presidents de les sis comissions de la ciutat, junt amb el president de la Federació de Falles, Junta Local Fallera, i la fallera major, signen el pregó. Demanem la presència dels màxims representants de la Falla Portal de Valldigna, Falla La Dula, Falla Prado, Falla La Via, Falla Cambro i Falla Passeig.
Per acabar este acte, escoltem l'himne de Tavernes de la Valldigna i l'himne regional en les veus de Josep Bonaque i Charo Jiménez. Defensem la nostra terra i serem grans ciutadans, ciutadans. Tavernes, desperta i aixeca't valent. D'un cop no t'apures, ni sols un moment, que sàpien en fora que tens sang cardenta i el cor ple de vida i el nervi valent. Tavernes, desperta, desperta del somni que la llum donava. Els teus fills s'apresen, contents a la lluita, per fora de Gales i honors adornar. Que l'opressora incultura moiga baix les nostres mans. Lluitem, lluitem, lluitem per fer un poble. La mare que acarona sos fills amb tant amor, Déu serà madovada com el mestre o apressor. Llancem el crit a la ciutat, l'hora de la renaixença plegat. Ciutadà, defensem la nostra terra i serem grans ciutadans, ciutadans. Thank you.
Per a tu la vega envia la riqueza que atresora y es la veu de la igua cantix d'alegria acordats al ritme de guitarra mora. Paladí del alto frenen, ses victorias llegan tines, y aos teus peus, sultana, cons tardic extenen un tapis de murta y de roses fines. Eixirem en cercavila fins al passeig del País Valencià per a gaudir del castell de focs artificials.